Ignoraven que havien mort segon lliurament. Esperaven que arribés la mort. Són molts els éssers desencarnats que s'han d'ajudar a fer el pas cap a la llum, que ignoren el seu estat, que desconeixen que ja han deixat el cos, arribant a nosaltres amb el convenciment que encara estan esperant que es presenti la mort. En aquest lliurament exposarem l'experiència que es va viure a Espai Espiritual amb dos d'aquests germans que encara que eren conscients que havien de morir, però com se sentien vius, estaven esperant que els arribés l'hora que feia temps que els havia arribat a tots dos, l'hora de morir. Tal com es va exposar a la primera entrega, quan es presenten els éssers, alguns solen estar immersos en records que per a ells no ho són tal, sinó que és el que estan vivint. Això és el que va passar amb aquests germans. El primer ésser del que parlarem es va presentar dient que era un home i que era conscient que la malaltia que tenia l'estava conduint cap a la mort i que no podia trigar a arribar a aquesta, que estava esperant que tot se li acabés d'un moment a l'altre, ja que estava totalment convençut i que no tenia cap dubte que quan arribava la mort tot s'acabava, i encara que en coneixia alguns que per a ells un cop acabada la vida física es començava o es continuava en un altre o en un altre lloc, ell no volia acceptar aquesta possibilitat. Per a aquests éssers que per les seves creences recordem que no creure que més enllà de la mort la vida continua ja és tenir una creença. A aquest els resulta molt difícil poder fer el traspàs, atès que si s'està convençut que amb la mort tot s'acaba, mentre s'encarnat no fas cap pas per preparar-te pel que ha de venir. Per què preparar-se per allò que no existeix? Doncs aquest germà va arribar a nosaltres, com ja s'ha esmentat, amb la seguretat que encara no li havia arribat la mort. Com podia pensar que ja li havia arribat si se sentia viu? Ell ens va comentar que feia un temps que somiava molt, que fins i tot havia somiat amb el seu enterrament. Fer-lo entendre que allò que atribuïa com a un somni no era tal, sinó que tot el que havia vist era real, que aquell enterrament que creia haver somiat possiblement era el seu. No va ser difícil. Moltes són les eines que s'utilitzen per mostrar que allò que se'ls diu és veritat. En primer lloc, va ser necessari que comprengués que tot el que havia sentit sobre que la vida continua, que la mort només és per a la matèria i que allò que s'anomena mort és simplement un canvi d'estat i que ell ara podia comprovar-ho. Un cop acceptada la seva situació, aquest germà, seguint els consells que se li van oferir, es va encaminar cap a la llum. Els éssers que es troben en casos com l'exposat o similars, per raó de les creences o pel desconeixement, se someten a un estat d'impotència que els transmet a l'espera. Com no ha de ser així? Si s'ha fet el traspàs i encara s'espera la mort, ja que se senten vius, com poden pensar per un moment que cal fer un esforç, que s'han de moure? A aquests germans els resulta molt difícil poder continuar, fer el traspàs de la vida, perquè per a ells aquesta mort no els arribaria mai. El cas del segon ésser és el d'una germana d'edat avançada, la que ens va dir que tota la vida, ja des de petita, a l'església va escoltar una vegada i una altra i per diferents sacerdots que una vegada arriba la mort es passa a un lloc de repòs on es despertarà quan arribi el gran dia. Ella, tal com ens va dir,
creia que encara es trobava en el llit, conscient que la mort tenia d'arribar-li d'un moment a l'altre i que sabia que la vida continuava, que només deixaria el cos. Va comentar que havia pres l'extremoció, que el mossèn li havia ungit amb els sants olis i que estava preparada per morir. En comunicar-li que el que esperava ja havia arribat i que podria ser que ja fes uns anys, ens va preguntar qui era la que li parlava, que si era un àngel, que si havien sonat les trompetes, que estava preparada per afrontar el judici final. En explicar-li que no era cap àngel qui li parlava i que el dia del judici final no era com ella es pensava, ens va respondre que el mossèn ja li havia comentat aquest fet, però que ella no ho acabava de creure, però que estava comprovant que era veritat, afegint que ara entenia per què el mossèn havia marxat aquell dia sense acomiadar-se. Com podia acomiadar-se de mi si ja no hi era? Aquesta germana, igual que l'altre germà, esperant aquell moment, tampoc no hauria arribat mai a la llum. Encara que es tinguin unes conviccions, unes creences o altres, o no es tinguin clares, que es cregui que no se'n té cap o que s'estigui segur que tot s'acaba, no es pot deixar aturats aquests éssers. Per això se'ls dona l'oportunitat de ser ajudats.